penso, jo faré una escola on no s'apunta ningú més de la classe. A més, jo vaig al poble dels meus avis tot l'estiu i no veuré ningú. És cert, a mi em fa molta pena marxar de l'escola. Res no tornarà a ser igual. Hem sigut molt bons amics. Alguna cosa hem de fer? Apa, quina cara que feu! Què us passa? Doncs que estem fatal perquè el curs que ve no ens veurem, segur que deixarem de ser amics. Nosaltres estem igual, tot i que encara ens queda sisè, molts ens veurem tot l'estiu. És veritat, i la gent quan no es veu deixa de ser amiga. Quin rotllo! També qui estem ara? Tant de bo poguéssim fer alguna cosa per seguir sent amics. Ei, tinc una idea que ens podria anar bé, però és un secret i no us ho puc explicar aquí. Quedem a la sortida quan marxi tothom i us ho explico. Vale. Va, digues, quin és el pla? A internet vaig trobar un ritual que diuen que mai falla i que serveix per conservar l'amistat. Ho podríem fer. Però a internet surten moltes tonteries, És igual que els ho expliqui. Mireu, a internet vaig trobar un ritual de l'amistat que consisteix en que cadascú ha d'escriure en un paper un desig sobre seguir sent amics. Seguidament, un a un, hem de cremar-lo en una espelma. Si tots ho complim, la nostra amistat serà eterna. Ho hem de fer de nit en un lloc de l'escola on anem sovint. Però a mi em fa una mica de por aquestes coses. A mi por no, però com ho fem per estar de nit a l'escola? A més, els pares s'estranyaran de que no arribem a casa. Tinc una idea. Tots podem dir a casa que ens quedem a casa d'algú a la tarda i al vespre per fer una festa. Com que no tenim deures perquè és fi de curs, els pares ens deixaran. Després trobarem la manera de sortir i tornar a casa. Serà molt xulo! Espero que no ens posem en problemes. Qui pot portar un plat i una espelma aquesta tarda? A casa meva hi ha moltes i puc portar unes quantes. Qui pugui que porti llanterna. A l'hora de la sortida, a la tarda, tots ens quedarem amagats en algun lloc. I quan estiguem segurs que tothom ha marxat de l'escola, ens reunirem a l'entrada. Passem per Anglès a buscar-les tot. Bé, ara esperar a que ningú s'adoni de que no hem sortit. Segur que no. Van al seu rotllo. Adéu, Carmina! Ja s'ha fet de nit. Va, ja podem anar cap a dalt. Va, som-hi! Som-hi! Jo no les tinc totes. Voleu dir que no serà perillós? No tingueu por, que no veieu que és el menador. I
estrany. Sembla que n'hi hagi algú a part de nosaltres. Jo he portat els papers. Anem escrivint cadascú el nostre desig. Esteu tots? Sí. Curiós, la flama es mou molt. Tenia en compte que aquí no hi ha corrent d'aire. Ha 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 ha! El ritual ha fallat i ara esteu condemnats. Ha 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 ha! Prepareu-vos pel que ve! Tinc por, però em vull anar a casa. Però què ha passat? Hem de posar que no fallava. No et pots creure, tot el que surt a internet. I ara què ens pot passar? Ho sento molt. Jo no he escrit res al paper. No sabia què posar. No pensava que passés res. Ostres, és el mateix ritual que el nostre. Veniu, fixeu-vos. El ritual consisteix en posar un desig en un paper per poder ser sempre amics. Si algú deixa el paper en blanc, s'estarà sempre condemnats. Hi ha una solució. El llibre diu que hem de tornar a fer un ritual a un altre lloc. Ara que sabem com ens podem alliberar, ens posem mans a l'obra o no? D'acord. Sí. Doncs anem tirant, i de pressa. Que Anem a la informàtica? Sí, d'acord. Va, marxem abans de que es passi de dia. Uau! Ha sigut molt misteriós el que ha passat avui. Espero que la por hagi passat servei per alguna cosa. Sí, per ser amics per sempre. En tots moments hem estat junts i ens hem ajudat. Estic segura que el ritual farà la seva funció. Ha sigut molt bona idea, Alba. Sort que tot ha sortit bé. Marxem d'aquí, tornem cap a casa. Però hem de saltar la tanca. Som-hi! Manil, puja. No et facis mal, Jo estic molt cansada, però a la vegada molt feliç perquè tot s'ha solucionat. Ha estat una nit molt intensa, però sempre serem amics. Que tingueu molt bon estiu! Truqueu-me i jo també us trucaré. Alba, sempre he pensat que ets molt
intel·ligent. I m'agrades. Sí, i tu vas ser molt honesta amb mi, la veritat. Escena 2, pla 3, presa 2. Acció. Mireu, a internet, a casa meva... No agafi l'espelma i el plat. Anem a la informàtica. Espero que no ens posem en problemes. Al·lucinant! Tallem. Voleu dir que no serà perillós? Ara has parlat amb el cul de la Lucía davant. Jo faig això a una escola que no... Corten. No passis res. Ah!